sobre el treball que durà a terme la conselleria. Gràcies, senyor president, membres de la mesa, diputats, diputades, representants del sector educatiu, cultural, esportiu. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, membres de l'equip de govern de la conselleria. Gràcies per estar ací. Fa 4 anys pujava per primera vegada ací, amb la immensa responsabilitat de ser conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. Començava el camí del govern del Botànic, un pacte de progrés que amb el temps es convertiria en un referent per a tot l'Estat i que dignifica la forma de fer política a aquesta terra. Fer política a la valenciana començava a tindre un sentit molt diferent del que havia tingut durant els 20 anys que presidien el Botànic. Els valencians i les valencianes ens havien encomanat una tasca que no donava lloc a tremolors ni a pors: reconstruir les nostres institucions, dignificar-les i posar-les al servei de nou de les persones. I no ho van fent sols. La legislatura del 15 al 19, l'anomenada com a legislatura dels governs del canvi, va posar per damunt, a damunt la taula, temes de gran importància que durant anys havien estat oblidats. La importància de la posada en valor de la cultura festiva o la mobilitat sostenible a València, les innovadores polítiques d'igualtat i de lluita contra la violència de gènere i masclista a Castelló, la remunicipació de l'aigua a Valladolid, les polítiques socials a Cádiz o les de mobilitat sostenible i de qualitat ambiental, també a Madrid. Tots ells, totes elles, xicotets exemples de xicotetes grans revolucions, que només els governs del canvi podien introduir al full de ruta cap a un futur més sostenible i més inclusiu. Pot ser, però una part d'aquest hemicicle, la paraula revolució els puga posar nerviosos o no els agrada. Quan les revolucions suposen canviar escoles segregadores per escoles inclusives, per costoses voltes al col·le, per llibres i menjadors gratuïts, o artistes i obres culturals censurades per llibertat d'expressió i llibertat de creació, senyories, els he de dir que benvingudes siguen aquestes revolucions. I és que, gràcies. I és que gràcies a elles, avui ja som coneguts a l'Estat i a Europa per polítiques transformadores en matèria d'educació, d'inclusió, d'economia, d'ecologisme, de territori, que tenen com a espill els països més capdavanters del nostre entorn. El Botànic som l'Europa que admira i s'emociona amb les concentracions de milers de joves i adolescents dels Fridays for Future. Som l'Europa que planta cara als grans lobbies que ens volen dòcils i treballant al servei d'un 1%, obsessionat per alienar l'altre 99%. Contra els intents d'adormir-nos com a societat, dividir-nos, enfrontar-nos amb discursos buits, aquest govern seguim donant exemple de la capacitat d'acord i treball compartit. Ara més que mai, avui més que mai, companyes i companys del Botànic, no caiguem en la resignació. Afirmem-nos, rebel·lant-nos contra les injustícies i demostrant que l'esquerra, quan deixa de banda els interessos personals, és la solució als problemes de la ciutadania. Gràcies. Porque, compañeros, como escribió Miguel Hernández, no los levantó la nada, ni el dinero ni el señor, sinó la tierra callada, el trabajo y el sudor. He volgut començar recordant a Miguel Hernández, un dels majors poetes que ha tingut aquesta terra, perquè la cultura ens protegeix dels reaccionaris, del pensament únic, de la banalitat i de l'oportunisme. És essencial per a construir una societat emancipada i crítica. La cultura també és política, és ideologia i necessita d'una determinada gestió política. Ens vam trobar una política cultural totalment oposada a la nostra, una gestió cultural clientelista, basada en l'amiguisme, que se n'aprofitava de la precarietat i que estava obsessionada en els grans contenidors culturals buits de contingut. El sector cultural valencià va haver de sobreviure i ho va fer a pesar de les institucions, gràcies als grans professionals valencians i valencianes que van seguir apostant per l'art, per la creació i per la cultura. Per això, el sector demanava amb urgència el suport de les institucions i un gir de les polítiques culturals. Calia fer un canvi de paradigma, deixar enrere la política de l'ocurrència i del clientelisme, iniciar una nova etapa basada en la planificació, el creixement, la sostenibilitat dels sectors culturals, contribuir mitjançant la cultura a la transformació del model productiu i, al mateix temps, garantir els drets culturals de tota la ciutadania.
I aquests han sigut i són els eixos bàsics de la nostra política cultural. D'una banda, la reconstrucció dels sectors i l'enfortiment de la indústria cultural, donant suport a totes les formes d'expressió artística, insistisc, totes. I d'una altra banda, la democratització de la cultura, garantir l'accés a la cultura de tots els valencians i valencianes, en tot el territori i amb independència de la seva capacitat econòmica. Necessitem un sector cultural, una indústria cultural potent que puga contribuir al canvi de model productiu del nostre país, que creï llocs de treball, que siga sostenible a llarg termini i que doni espai i estabilitat per a la creació i l'experimentació artística. Volem un sector cultural arrelat, expansiu i crític. Amb l'ajuda dels experts i de la Universitat de València, amb la participació del sector vam elaborar i posar en marxa el Pla Fescultura, amb una inversió esperada fins al 20 de més de 500 milions d'euros destinats a revifar el teixit i l'activitat cultural. Hem creat la Mesa de la Cultura Valenciana i donat entrada a la participació al sector dels òrgans de govern de les diferents institucions culturals de la Generalitat Valenciana. Tenim al capdavant de les institucions culturals a grans professionals de la cultura, triats d'acord amb el Codi de Bones Pràctiques, de forma participada pels professionals de cada branca artística. Per primera vegada, les persones que gestionen la cultura, els principals instruments culturals, són professionals de la cultura. A la planificació i a la professionalització l'hem acompanyat també d'un gran esforç en inversió pública. Hem incrementat el pressupost de cultura 44 milions d'euros en 4 anys. Unes accions que han tingut resultats en tots els sectors i que tot seguit destacaré un breu resum executiu. En 4 anys hem triplicat les ajudes a les arts escèniques. Hem multiplicat per 5 les produccions pròpies i amb elles la contractació d'actors i actrius valencians. Tenim, per fi, un Palau de les Arts amb participació directa de la societat civil i amb un projecte obert i d'excel·lència. Les ajudes al cinema es situen en màxims històrics, arribant als 6 milions d'euros. Hem posat en marxa, per fi també, la radiotelevisió pública valenciana, que ha donat alè al sector, generant llocs de treball i noves oportunitats per a les empreses de l'audiovisual. Hem multiplicat per 3 les ajudes al sector musical i per 2 les ajudes a les bandes de música, que hem declarat, a més, béns d'interès cultural. I en aquests àmbits hem apostat també per facilitar els contractes de les nostres empreses i creadors culturals amb altres programadors de la resta de l'Estat i de la resta d'Europa, invertint cada dia més en les fires estratègiques de cada sector. El Festival de Música Troba'm, per exemple, a Castelló, la Mostra de Teatre d'Alcoi, el Fitcarrer de Vila-real, o el Docs València, el Cartoon, el Cinema Jove o la Mostra Internacional de Cinema del Mediterrani. Hem aprovat, es va aprovar així, a les Corts Valencianes, la llei de l'IBAM, garantint també la participació del sector en els seus òrgans de govern. I hem multiplicat per 10 la inversió en adquisició d'obra d'artistes tan valencians i reconeguts internacionalment, tant des de l'IBAM com des del Consorci de Museus. I això es sumen les residències artístiques, els projectes de comissariat, les desenes de convocatòries públiques de projectes expositius i de creació del Consorci de Museus, que amb els recursos triplicats és ja un pol de transformació i agitació cultural i un espai de referència de l'activitat cultural contemporània. Hem incrementat també les ajudes al sector del llibre i hem estat per primera vegada en les fires internacionals del sector més importants, a Frankfurt, a Bologna, a Mèxic, i ho hem estat acompanyant i promocionant els nostres autors i els nostres editorials als mercats internacionals. Un sector, el del llibre, que a més de generar treball, es converteix en la porta d'entrada principal al món de la cultura mitjançant el foment de la lectura. I ho hem fet mitjançant el Pla de Foment del Llibre de la Lectura, consensuat amb el sector, que ha contribuït a millorar les xifres de la sector editorial i la taxa de lectura dels valencians i les valencianes, situant-la per fi, per damunt, poc per damunt, de la mitjana espanyola. És un èxit de totes i tots, perquè la cultura no pot ser un privilegi. És el nostre model. L'accés a la cultura, que normalment s'inicia de ben menuts amb la lectura, és un dret. És un mecanisme d'emancipació personal i col·lectiva, de vertebració social i territorial. La cultura no és de les elites, per això la volem a tot arreu del nostre país i per a totes i tots. Volem una societat lliure, emancipada, crítica, i per això hem treballat i treballarem per fer accessible la cultura a tot el món. M'agradaria destacar en aquest àmbit algunes fites. Hem impulsat el circuit cultural valencià, multiplicant per 3 el seu pressupost i portant la programació cultural a 82 municipis i 2 universitats del nostre territori.
Hem creat la Capitalitat Cultural Valenciana per a reconèixer i impulsar la cultura feta des dels municipis. Hem creat també l'abonament menys 35, hem incrementat els descomptes a les arts i hem fet gratuït el Centre del Carme per facilitar l'accés de tot el món també a la cultura. I hem posat en marxa la motxilla cultural, que connecta l'oferta cultural amb el sistema educatiu, per tal de fomentar els nous públics. Perquè els xiquets i les xiquetes d'avui, efectivament, són espectadors i creadors, ja avui i també en potència, i no podem perdre'ns que es perden pel camí. Totes aquestes iniciatives s'han traduït en un increment important, molt important, de fet, del consum cultural. Una demostració clara que quan la cultura té projecte, té relat i cerca la qualitat, obté la resposta de la ciutadania. Des de 2015 m'agradaria destacar tres fites. Una és l'augment dels lectors situant-nos, com deia, per damunt de la mitjana estatal. L'altra, el nombre d'espectadors de les arts escèniques que als espais propis de la Generalitat ha crescut un 71%, un 71% més d'espectadors. I s'ha duplicat el nombre de visitants als museus en 4 anys. Tenim un teixit cultural que, tot i les dificultats, que evidentment les té, tot i les dificultats, avança cada dia més decidit. I tenim un poble que cada dia aposta més per la cultura i que amb ella ha decidit no deixar-se tiranitzar mai més. I això vol dir que anem pel bon camí, però queda moltíssima feina a fer, moltíssima. I que hem de continuar avançant encara amb més força. Hem de seguir donant suport al sector. Hem de donar-li més estabilitat i anar consolidant el seu creixement. Hem de millorar tot allò que s'ha de millorar, evidentment que sí. I hem de seguir fomentant el consum cultural, la democratització de l'accés a la cultura dels valencians i valencianes i un enfortiment del teixit cultural i creatiu. Per això, aquesta legislatura, a més de seguir millorant tot allò que hem fet i aprofundir-ho, volem, entre altres coses, avançar en la coordinació de les institucions culturals de les diputacions, trencant amb el provincianisme, donant coherència i planificant conjuntament les programacions i l'oferta cultural. No té sentit, no té absolutament ningú sentit, contraprogramar des de diferents institucions públiques. Hem d'adaptar les normes a les especificitats del sector cultural. I això ho hem de fer entre totes i tots. No pot ser que tinguem les mateixes normes per a contractar equips informàtics que per a un xelista de les arts. No pot ser. I haurem de fer una gran feina per a adaptar-la a les necessitats reals del sector i que realment responga a les seues necessitats. Hem de fer, i farem, un programa plurianual d'ajudes que doni estabilitat al sector i que s'adapte també a les seues característiques. Hem triplicat les ajudes, com deia abans, però ara hem de millorar-les, han de tindre més impacte per a treure el màxim partit a les inversions i donar resposta tant a les sales més emergents com a les consolidades, a les companyies més grans com a les més menudes, que cada projecte cultural del nostre país senta l'acompanyament del seu govern. Seguirem fomentant també l'accés a la cultura i la consolidació dels nous públics. Seguirem avançant en la motxilla cultural i en moltes altres experiències. I m'agradaria destacar-ne una, especialment la iniciativa Tria un llibre, que contribuirà a impulsar els hàbits de lectura entre els més menuts i més menudes i alhora servirà de revulsiu també i d'ajuda per a les llibreries de proximitat. Elaborarem el Pla Integral de la Música en col·laboració amb el sector, garantint la seva professionalització i per això caldrà tindre una nova llei de la música i extenent la programació musical a tot el territori i durant tots els mesos de l'any amb diverses iniciatives com la creació, per exemple, del Sonora, que portarà la programació musical de l'Institut Valencià de Cultura arreu del país. En definitiva, hem de seguir treballant en les línies encetades perquè la cultura es convertisca de veritat en una ferramenta útil i accessible per a tot el món, perquè només la cultura és capaç de fer volar les idees per canviar el món. Com va dir l'antropòloga Margaret Mead, mai dubtes que un xicotet grup de ciutadans i ciutadanes compromeses pot canviar el món. De fet, només això ho pot aconseguir. I aquest canvi de model i de paradigma es fa extensible també a la gestió de la política esportiva, perquè també la gestió de l'esport des de la política és una qüestió ideològica, és una qüestió de prioritats. Per a aquest govern, l'esport és, per damunt de tot, la pràctica esportiva, com a hàbit de vida saludable, i és un instrument més per a la cohesió i per a la integració social. El model del passat, el dels grans esdeveniments aliens a la terra, als mateixos esportistes, de l'opulència, de l'esport com a espectacle, com a generador d'una riquesa totalment efímera, no és el nostre model.
El nostre model pretén incorporar la pràctica de l'esport a la vida dels valencians i valencians, des de ben menuts i al llarg de la vida, perquè és font de salut i de relacions socials. El nostre model té dos eixos fonamentals que han donat sentit a totes les actuacions que hem fet des de la Conselleria i als quals pensem donar continuïtat i encara més força. D'una banda, el foment de l'esport base i de la pràctica de l'activitat esportiva com a hàbit de vida saludable i com a eina de cohesió i d'integració social. I d'altra banda, l'acompanyament a l'esport d'elit i a la tecnificació, perquè volem que el nostre país puga ser referent esportiu, que siga de veritat la comunitat de l'esport. Per això, destinem a hores d'ara a l'esport el doble del que s'invertia en el govern anterior. Hem fet especial atenció a la pràctica de l'esport en edat escolar i volem que els nostres xiquets i xiquetes siguin esportistes globals, que tinguin l'oportunitat de practicar diferents esports i puguen integrar els hàbits saludables a les seues vides. Per això s'ha posat en marxa diversos programes de col·laboració amb les federacions, a qui agraeixo el seu treball, com Esport a l'Escola, amb més de 20 federacions implicades, i dos programes que potencien el nostre esport nacional i la mobilitat sostenible. Són el Pilot a l'Escola i, evidentment, l'Aula Ciclista. Som el territori que més activitat física fa a l'escola, amb 290 centres que integren l'esport com a eix principal del seu projecte pedagògic i amb un programa pilot que afegeix una hora més d'educació física primària. Donem suport a totes les iniciatives que contribueixen a la cohesió i la integració dels col·lectius més desafavorits a través de l'activitat física. Hem obert el camí a la presència paritària de les dones als òrgans de les federacions i apostem amb força per l'esport femení. I pel que fa a la tecnificació, formació i esport d'elit, estem invertint 4 vegades més del que s'invertia el 2015. Acompanyar els nostres esportistes mitjançant programes de tecnificació i diverses línies d'ajuda destinades a aquells que tenen bons resultats. Perquè, com deia, volem ser la comunitat de l'esport, que siga referent en pràctica esportiva, que siga planter i referent en la tecnificació d'esportistes i que puga ser també seu d'esdeveniments esportius, arrelats a la nostra manera de ser i al nostre territori. Per això cada vegada hi ha més esdeveniments esportius, estatals i internacionals al nostre país, promoguts per les federacions, amb participacions massives d'esportistes d'ací, del nostre territori, i amb la implicació de la Conselleria. I amb aquesta manera d'entendre l'esport i de promocionar-lo, encetem una legislatura plena de reptes que ens han de fer seguir avançant també en matèria esportiva. Per això, en breu, i vostès seran els primers partícips en saber-ho i en participar, portarem a les Corts la Llei de les Professions de l'Esport, ja participada i consensuada amb el sector i que pretén regularitzar i posar en valor la tasca dels professionals dedicats a l'activitat física. Un altre repte important que ens marquem és universalitzar encara més la pràctica esportiva, especialment en la població més sedentària. Per això promourem la recepta esportiva en col·laboració amb els municipis i amb els centres de salut. Totes aquestes polítiques esportives i culturals són l'avantguarda tant en el nostre país com en el nostre estat. Polítiques de progrés que busquen generar un major benestar de la ciutadania valenciana. Un major benestar que, evidentment, no serà possible sense una aposta decidida per l'educació. Perquè, malauradament, el progrés com a societat que ambicionem té una nota de tall. Un mur infranquejable per a molta gent, encara ara. Vivim en una societat en la que encara ara, en massa ocasions, existeix una dualitat entre aquells i aquelles que tenen totes les oportunitats i aquells que no. Encara ara, en massa ocasions, les xifres del compte corrent familiar determinen el futur progrés dels més joves d'una família. El govern del Motànic aspirem a eliminar aquesta nota de tall, a tirar per terra totes les barreres que posen límits al benestar de les valencianes i valencians, a trencar tots els sostres de vidre de totes les persones. I aquesta humil revolució necessita irremediablement del poder transformador de l'educació. Apostem perquè l'ascensor social siga cada escola, cada aula valenciana. Ens proposem que cada xiqueta, que cada xiquet que viu a la nostra terra tinga el cognom que tinga, siga del color de pell que siga, estime com estime i parli la llengua que parli, puga ser lliure i feliç en un món més just. Per això hem encetat algunes de les polítiques més valentes que en matèria educativa s'han iniciat a l'Estat en els últims temps. Vull donar les gràcies al meu equip, a totes i cadascuna de les persones que s'han deixat la pell i que es deixen la pell per damunt fins i tot del seu benestar personal, per arribar fins on hem arribat. Hem fet un gran esforç pressupostari,
malgrat l'històric maltractament al qual ens sotmet els governs de Madrid. Tot i això, encara queda moltíssima feina per fer, molts reptes per superar en aquesta segona legislatura caminant cap a l'educació que volem. Ara bé, quan el Botànic va entrar al govern, quan vam començar a governar ara fa 4 anys, vam haver de començar per allò urgent. El 2015 l'educació valenciana patia retallades en el nombre d'aules, retallades en el nombre de professorat, retallades en l'atenció inclusiva a les escoles, segregació per raons de classe, de procedència, de diversitat d'aprenentatge o de llengua, un model educatiu, en definitiva, que estava premeditat ideològicament per degradar el servei públic, per potenciar la privatització i augmentar la desigualtat. Calia encetar un pla de xoc social que garantia l'accés en igualtat real i efectiva al conjunt de la població. La primera de les accions va ser, evidentment, revertir les retallades. Miren, invertim a hores d'ara, en aquest curs, per cada alumne 1.300 euros més del que invertia l'anterior govern. Passem de 5.000 euros per alumne als 6.350 que s'inverteixen en guany. A més, hem practicat diferents programes socials per a poder garantir que la gent arribi en igualtat de condicions al centre educatiu. I és que avui, senyories, en aquesta terra els llibres són gratuïts. 424.000 famílies ja no s'han de preocupar cada mes de setembre si pagaran els llibres de text o no. Ja no n'hi ha cap família valenciana que passi vergonya per dir que no pot comprar els llibres de text del seu xiquet o xiqueta. Hem apostat fermament també per eliminar una altra barrera d'accés en igualtat de condicions a l'educació. I per això ara tenim més beques menjador que mai. Els xiquets i les xiquetes amb beca menjador són 139.000. Són 51.000 més, 51.000 més que quan vam arribar al govern. Implementarem també un nou decret d'admissió. I evidentment allò era molt important. Miren, senyories, un govern sensible que es considera lleial a la seva ciutadania i que posa els interessos dels xiquets i les xiquetes per damunt dels electoralismes no pot especular amb el futur de la infància segregant-la entre famílies riques i pobres o famílies locals i nouvingudes. En primer lloc perquè no és just i en segon perquè és cruel. Per això hem modificat els criteris de planificació i admissió escolar. Avui són les famílies les que trien en el centre en el qual volen escolaritzar els seus fills, no els centres els que trien quin tipus de família volen tindre al seu centre o no. Es dona una xifra. El 95,5% dels xiquets i xiquetes valencians entren al centre triat per les seves famílies en primera o segona opció. 95,5. Amb totes aquestes mesures hem aconseguit que l'educació valenciana tinga unes taxes de segregació escolar similars a les de Dinamarca, Finlàndia o els Països Baixos, entre les més baixes dels governs d'Europa. D'altra banda, hem encetat un dels projectes més ambiciosos, enriquidors i innovadors d'aquesta legislatura, la progressiva universalització de l'educació infantil 0-3, passant de 2.300 places gratuïtes al curs 14-15 a més de 15.000 a l'actualitat, millorant les condicions i les inversions en bo infantil, quasi el doble d'inversió que el govern anterior. Qui més necessita, més ajuda té. El resultat, 44.000 matriculats en aquesta etapa. El nostre territori tenim 7.400 més que quan vam arribar al govern. Som l'única comunitat autònoma que, malgrat la davallada de la natalitat, escolaritza més xiquets i xiquetes 0-3 que abans. Avui, aquesta revolució silenciosa que vam iniciar amb la teva obstinació, amic Soler, amic Vicent i Miquel Soler, secretari autonòmic, va camí de convertir-se en un dret del conjunt de la ciutadania, dels valencians i les valencianes. Gràcies pel teu treball. Coses com aquestes, senyories, coses com aquestes són les que posen a les societats en el mapa. Però no ens hem conformat en això. Els valencians i les valencianes no ens van votar a les forces del Botànic perquè ens quedàrem a meitat camí, en cap de les reformes que necessitàvem. Per això aquest pla de xoc contra les retallades i l'austericidi i per la dignitat de l'escola pública ha estat també dins de l'aula, dins de cada centre del nostre territori. Si és necessari reduir les desigualtats d'inici, d'arribada, de context, també cal millorar allò que passa al centre. I per fer-ho, el primer, evidentment, és tindre més professorat i millors condicions laborals, clar que sí. Després d'anys de pèrdua de professorat, avui hi ha més docents que abans de les retallades al territori valencià. Una plantilla real de 71.000 docents,
quasi 8.000 més que quan vam arribar al govern, quasi 8.000 més. Tots els centres educatius valencians tenen més professorat ara que quan vam arribar al govern. Més professorat i menys alumnes per aula. Així hem reduït les ràtios educatives. Hem creat més de 400 unitats educatives des que vam arribar al govern i per això ara tenim de mitjana 20,6 alumnes en infantil i primària i 24,9 els instituts. 5 alumnes menys per aula de mitjana que quan vam arribar al govern. 5 alumnes menys i un 12% més de plantilla de professorat. Miren, quan vam arribar a aquesta conselleria hi havia escoles que portaven anys i anys i anys en barracons i encara no s'havien elaborat ni el projecte, ni els planos, ni hi havia el sobrat previst i fins i tot s'havia previst el seu tancament. Avui podem dir que som la comunitat autònoma que més alumnes trau a l'any dels barracons. De fet, un de cada dos alumnes que abandona els barracons de l'Estat per a passar a escoles en obra és valencià. Tenim 28 centres educatius nous. 7 els estrenem este curs, el curs d'aneu 20, i 7 estan en construcció ara mateix. I desenes de centres educatius que estan començant també les seues obres, ja que a l'1 de setembre, este govern, tenim ja més de 700 milions d'euros compromesos en els ajuntaments a la millora o a la construcció de 537 centres educatius en els propers anys. I seguirem treballant durant aquesta legislatura per la dignificació de les aules valencianes. Precisament per això hem creat la Direcció General d'Infraestructures Educatives i aspirem a tindre el múscul administratiu necessari per a prestar un bon servei, per anar encara més ràpid, perquè ho necessiten els xiquets valencians i valencianes, perquè encara volem més, perquè encara no en tenim prou, perquè han de tindre unes aules dignes. Una àrea de gestió exclusivament a posar fi al desgavell crònic que vam heretar. Però no només a això ens hem dedicat i ens dediquem. No només ens dediquem a les qüestions quantitatives, aquelles que es poden mesurar de forma quantitativa, sinó també estem fent una grandíssima aposta per allò qualitatiu. Estem capgirant el model pedagògic a les aules valencianes, com s'ensenya i com s'aprèn. Aquest, de fet, aquesta ha de ser la legislatura de la revolució també en matèria d'innovació educativa. Volem recórrer el camí per a evolucionar de les aules del segle XX a les aules del segle XXI, el que ja fan molts mestres i professors, el que ja fan moltes mestres i professores. Que l'escola pública estigui al capdavant de la innovació pedagògica, que els fills i filles de les classes treballadores del nostre país puguen formar-se en una escola que mire d'igual a igual a les institucions escolars més i més innovadores de tota Europa. Per això volem acompanyar millor a tots els docents que innoven amb la creació de la Direcció General d'Innovació i posar en valor els més de 2.000 projectes d'innovació que ja estem subvencionant als centres educatius valencians, que ja existeixen, que ja s'estan fent, que ja s'estan explorant gràcies a la tenacitat i al treball dels nostres professors i professores. A més, estem ja preparant una norma que facilite l'experimentació i la innovació dels centres. Volem que el professorat pugui desenvolupar totes les experiències que necessiten per a millorar l'atenció del nostre alumnat. I això passa també necessàriament per la immersió en formació i la millora de condicions laborals del nostre professorat. Tenim la plantilla de formadors més ampla de la història de l'educació valenciana. Hem augmentat un 75% l'oferta formativa. Hem augmentat també les hores no lectives del professorat de secundària i hem recuperat el tutor per cada grup de primària. Al 2015 el temps mitjà de substitució passava per molt els 20 dies. Ara està per baix de 9. 2.900 docents han estat formats i es formen cada any a l'estranger en metodologies i en aprenentatge de llengües. I 10.000 places noves s'han creat a les escoles oficials d'idiomes en anglès i en valencià. Som, senyories, la comunitat amb més alumnat a les escoles oficials d'idiomes de tot l'Estat. I miren, això no és casual. Això no és casual. És la mostra inequívoca de l'aposta per les llengües que fa este govern. I què fem? Tots els que ens estimem totes les llengües, absolutament totes les llengües, les persones que estem al govern, i en especial la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme, a què agraeix també el seu treball, perquè posant, evidentment, la llengua pròpia on toca, amb la dignitat que mai ningú l'hauria d'haver fet perdre, és gràcies a això que també recuperem part de la nostra cultura i part de la nostra dignitat. Gràcies també a la Direcció General. Però sobretot, i conjuntament amb la innovació pedagògica,
Durant aquesta legislatura posarem el focus en la inclusió educativa. Una escola digna és aquella que no deixa ningú enrere, aquella que s'adapta a l'alumnat. Com deia Chomsky, ensenyar no és omplir una botella d'aigua, sinó més bé ajudar a una flor a créixer a la seva manera. Pretende que els xiquets i les xiquetes, amb totes les diversitats que constitueixen, que tenen i que constitueixen la seva pròpia societat, que pretendre que s'adapten a un únic model estandarditzat no només és ineficient i egoista, sinó que és la via més directa cap a l'exclusió, cap a l'abandonament escolar. Amb aquest objecte hem creat la Direcció General d'Inclusió Educativa, una àrea del nostre govern que desenvoluparà el decret d'educació inclusiva que senta les bases d'aquest nou model. Un model basat en una atenció cada vegada més personalitzada de la diversitat, en la que està implicada el conjunt del professorat, no només determinats professorats, el conjunt del professorat, i al que destinem ni més ni menys que 3.200 extra plantilla per a desdoblaments, per a atencions personalitzades, per a poder millorar l'atenció que es crea en els centres educatius, per a millorar, per als programes de millora. I a aquesta xifra, a més, s'ha d'afegir els que destinem de forma específica a les necessitats educatives especials. Són més de 1.240 atenents les necessitats educatives especials, tant en la pública com en la concertada, i han augmentat tant en la pública com en la concertada. Mentre altres models busquen l'excel·lència de tan sols algunes persones, alguns estudiants, tan sols l'excel·lència d'alguns estudiants, nosaltres busquem l'excel·lència del conjunt del sistema, de tot l'alumnat, perquè tot l'alumnat necessita d'un tractament divers. Tot l'alumnat necessita d'un tractament divers. Tots necessitem en algun moment un tractament divers. Un altre aspecte clau, i que evidentment desenvoluparem molt durant aquesta legislatura, serà l'aposta per la formació professional. Per això, desenvoluparem el Pla Valencià de la Formació Professional amb una dotació de més de 170 milions d'euros que ha estat consensuat amb els representants sindicals i patronals i que ens marca un full de ruta molt clar. Contribuir al canvi de model productiu, formant professionals que siguin capaços d'adaptar-se als reptes del segle XXI. Adaptar l'oferta de necessitats a les necessitats del teixit productiu, l'oferta formativa a les necessitats del teixit productiu del nostre país, i per això anirem creant i crearem consells comarcals de la formació professional per adaptar-la a les necessitats també territorial i integrar les formacions professionals reglada i ocupacional per ser més eficients i donar una millor resposta al conjunt de la ciutadania. I per últim, evidentment, i això en convindran que ho hem de fer entre totes i tots, hem d'aconseguir trencar els prejudicis que encara existeixen a la societat envers la formació professional. Com veuen, els reptes són molts, quasi tants com feina han fet fins ara, quasi. Ens hem dedicat en cos i ànima a recuperar l'educació pública valenciana, a convertir-la en un instrument útil al servei de qui més la necessita, un instrument que necessita d'un marc normatiu estable i fonamentat pedagògicament, participat pel conjunt de la comunitat educativa, i que esperem que vostès, diputats i diputades, el tracten amb la mateixa estima amb la que estem pensant-la des de la Conselleria, la Llei Integral Valenciana d'Educació. Desitge que entre totes i tots, de tots els grups polítics, siguem capaços de deixar de banda sectarismes i ens puguem seure a la mateixa taula per a parlar i arribar a acords. Perquè, senyories de la dreta, com deia Marie Curie, de la vie il n'y a pas de choses à craindre, il y a des choses à comprendre. A la vida no hi ha coses a les quals tindre por, simplement s'han de comprendre. Companys i companyes, diputats i diputades, estic segur que, com deia Freire, entre totes i tots construirem una educació que ensenya a pensar i no a obeir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller.